Hola, futurers, què tal? Com estàs? Molt bon dia a tothom, bon dia també als que esteu al xat. Tornem a la Futura News en català, després d'aquesta parada per vacances de Pasqua, de l'abril, i amb energies renovades i programes renovats. Sí, per si no us heu adonat, estem en un horari que és totalment diferent al que fèiem abans d'aquesta parada. Ara ens trobareu cada dilluns i cada dimecres, igual els dilluns en castellà i els dimecres en català, de 1 a 2. Avui tenim moltíssimes coses per portar-vos, però com ha dit l'Enric, estem renovant una mica també la nostra graella, i si ho vau veure, ahir la Carla Galeote s'estrenava amb el programa Generación Sin Miedo, un programa per parlar de les coses que preocupen a la gent jove, i des d'aquí li donem la benvinguda a la nostra graella. Moltes gràcies, Carla, per sumar-te en aquest projecte, que com sabeu el que volem és transformar una mica els mitjans i donar la batalla als mitjans mainstream. I no acabem només amb les Futura News en castellà i català i la Carla Galeote, sinó que a més tenim l'Acadèmia Jedi. Sí, això aquesta setmana. Després ja us presentarem qui ve aquesta setmana a l'Acadèmia Jedi, demà a la tarda, però abans volem parlar-vos de què us presentem avui amb Enric i jo. Bueno, ens presentem primer, no? Jo soc Tamar. Jo soc l'Enric Bárcena. I com us dèiem, avui parlarem amb vosaltres de la compra de Twitter del rei, i també parlarem amb la Tània Safura Adam, periodista i gestora cultural, amb la que volem parlar també una mica del racisme institucional. Sense més, doncs comencem amb les notícies que ens porta Carla Galeote. El rey Felipe VI declara por primera vez su patrimonio valorado en 2,5 millones de euros. Volvemos a repetir, es la primera vez que declara su patrimonio, demostrando que la monarquía española, los Borbones y la Casa Real no están aprobando el ejercicio de transparencia, que creo que es lo mínimo después de todas las corruptelas que se han pasado por alto en la familia de los Borbones por la impunidad, así como lo que viene a ser la prescripción del delito. Además, estamos hablando nada más y nada menos que de 2,5 millones de euros que en vez de utilizarlo y de invertirlo en una institución antidemocrática como es la monarquía, se podría usar como por ejemplo para invertir en sanidad, para invertir en educación, para bajar las listas del paro, para que dejen de haber colas de gente que no llega a final de mes o gente que no puede alimentarse a final de mes, o si no, más no, invertir en lo que viene a ser la psicología pública, la atención pública, y sobre todo que las listas de espera para la gente joven no sean de forma desoladora tan largas como son actualmente, y blindar un sistema de salud pública. Vemos pues que en este país se invierte más en la monarquía que en la salud. Què penses, Enric? La veritat és que és bastant esgarrifós, no? Bueno, a la monarquia el rei ha declarat, que era declaració de la renda i no declaració d'un jutjat, que és el que ens agradaria, però jo sempre em quedo amb aquella idea que deia aquest polític gallec, que deia que la monarquia borbònica li deia la monarquia bubònica. La veritat és que el comunicat que ha fet la Casa Reial és una mica estrany, perquè parla sobretot de la modernització de la corona, que aquest fet, que haver declarat els diners que té el rei Felip VI és un acte de modernització de la corona. Però des d'aquí li volem fer un gest, de que modernitzar la corona és potser dimitir, és potser donar un pas i entendre que la democràcia d'aquest país no depèn de la seva figura i que podem funcionar sense el seu paper, no? No sé què penses, tu. Sí, que la millor modernització de la monarquia és la seva supressió. Però en tot cas, a mi la declaració d'aquesta de patrimoni del rei m'ha recordat com quan compres un bitllet a Ryanair. És a dir, tenim una monarquia low cost, o volen aparentar que són molt econòmics. De fet, l'altre dia hi havia al Mundo una tertúlia en què posaven en valor l'econòmica que en surt la monarquia. Doncs bé, l'econòmic surt car, i especialment si parles de reis i monarques, perquè tots aquells costos que no et posen al preu oficial van per extra i sempre molt més cars. Per tant, jo compararia el rei com amb la Ryanair de les monarquies. Declara pocs els costos i després et surt molt car. I en aquest sentit, ara que obries el meló del podcast del Mundo, us volem ensenyar exactament què és el que diuen sobre aquest tema de la declaració.
de todos estos datos podemos deducir que el rey no gasta mucho, ¿verdad? Que no es una persona que gaste mucho. No, de hecho se desprende que tiene una vida bastante austera. No ha gastado mucho el rey porque tampoco ha invertido en bienes inmuebles ni en España ni en el extranjero. Tots recordareu aquest vídeo que va fer la Casa Reial per blanquejar una mica la corona, ja quan va entrar, crec que Felip VI, que feien un vídeo sobre la seva família, com vivien, no?, de forma superaustera, en el seu palau i totes aquestes coses, i estaven les nenes menjant un plat de genties, no?, com per blanquejar una mica doncs el que fa la corona, que al final, o sigui, com podem dir que no s'ha gastat res, que és una persona austera? És que és normal que no es gasti res, si és que estem pagant els seus viatges, els seus costos gràcies als nostres impostos. Mira, Felipe, y daba de Juan Carlos, pero Felipe, Leticia y sucesoras. Austeritat és viure a la Canyada Real, m'entens? Viure al Palau Reial no és austeritat. Prou ja de llepaculs que diuen que la monarquia és austera, perquè l'austeritat és una altra cosa i haurien de conèixer-la. Fa una mica de vergonyeta sentir aquests discursos dels llepaculs monàrquics que parlen d'austeritat a un monarca. No tenen una vida austera, van a tot pagat, és a dir, viuen amb la pulsareta de la monarquia que els dona barra lliure a tot i no gasten immobles, bueno, perquè ho tindrà tot a Panamà, jo què sé, és que ja ho estem descobrint. Vaja, a mi em sembla un insult a la intel·ligència aquestes llepades de cul, o com li vulguem dir, de submissió, els hi falta només fer la reverència davant de la catifa. Vaja, em sembla una vergonya. Bueno, quan estava el seu pare també parlaven, no?, de que era campechano. Molt campechano i tal, bueno, perquè era simpàtic. Ara Felipe VI és austero. Sí, ara el següent no sabem què serà, però estarem atentes. Saps? No puc dir perquè ara em censuraran, però saps què és un mètode molt auster? Què és? La guillotina. Hòstia. Warning. No he dit res. Passem a la segona notícia. Deixem el rei de banda, encara que podríem estar moltes hores parlant d'ell i de la seva figura, i passem a la segona, que també ens donarà molt per parlar. Elon Musk quiere comprar, o más bien dicho, va a comprar Twitter por la friolera cantidad de 44.000 millones de dólares. Dólares que si se destinasen a terminar con el hambre en el mundo, se podría hacer durante un año en más de 4 ocasiones, pero evidentemente ni es intención del capitalismo, ni de Elon Musk, ni de los neoliberales, básicamente terminar con la clase social. Es más bien, su intención es siempre seguir siendo más ricos que el día anterior. Además de esta adquisición, Elon Musk ha dicho nada más y nada menos que lo primero que va a hacer es identificar a todas las personas que están en un usuario de Twitter. Esto ha despertado un cierto debate, especialmente por las cuentas anónimas. Desde aquí, evidentemente, vamos a decir que las cuentas anónimas son también una garantía de la libertad de expresión que nunca debe ser usada para acosar o para odiar. Pero identificar estas cuentas anónimas, ¿para qué va a servir? ¿Para tener más datos personales que se van a usar con fines económicos o políticos, o más bien para hacer una buena regulación? Cosa que Elon Musk, de momento, aún no ha especificado. Clar, és que això que diu la Carla ara és molt important, o sigui, s'ha generat un debat a Twitter sobre si realment Twitter ja era una empresa privada o no era una empresa privada. Clar que era una empresa privada, això tothom ho entén, però el que estem veient, o el perill que hi ha de que aquest empresari compri una xarxa social, que ja l'ha comprat i que ja s'ha acceptat la seva oferta, és el que farà amb les dades dels usuaris de Twitter. La llibertat d'expressió i la vulneració de drets que farà amb la gestió de la informació que té allà, perquè al final Twitter és una font d'informació, de dades personals, de gent que aprofitarà per fins econòmics i evidentment pel seu benefici com a empresari. Elon Musk també és una persona austera. 44 milions d'euros, qui no els té a la butxaca qualsevol dia que surts del carrer? Allò, suelto, no? Sí. De fet, no són ni 45, imagina't. És suelto, és el canvi. Però, clar, tothom està dient Twitter, ha comprat Twitter, quina gran cosa, quants continguts, ara posaves en valor. Però Twitter també té algunes sorpreses i moltes vegades són moltes altres coses. I tenim un tuit que descobreix la realitat de qui creu comprar
Twitter amb grans dades i una gran font d'informació i el que passa en realitat quan compres Twitter. Bueno, és que a Twitter són dades, però també és tota la fricada, els haters, els... Ja està, por favor. Sobretot perquè aquesta música ratlla molt, no? Sí, ratlla molt el cap. Em ratlla, ni. A més, aquest organillo és molt vuitantero. Sí, és molt dels 80, però bueno, o sigui, això serveix per fer broma, no? De que realment ha comprat una xarxa social plena d'odi, plena de baralles, plena de haters, però bueno, hem de veure, no?, què hi ha darrere d'aquesta compra i quina és la seva idea, no?, o què vol fer de Twitter, o què vol fer d'aquesta xarxa social, que bueno, doncs, que som innocents però fins a un cert punt. O sigui, sabem que no hi havia llibertat d'expressió tampoc a Twitter, no? I que tot no estava... No era la comuna, clar, era la comuna de París autogestionada, gestionant un mitjà de comunicació. Clar, no era una comuna hippie, però que pot acabar... Jo faig una recomanació, davant del perill de manipulació dels mitjans de comunicació, que és una derivada més de les que hi ha, heu de seguir els mitjans de la Futura Channel. Això, per això estem fent això també, no? Per posar-nos a la contrabanda de tot això, no? D'aquests mitjans mainstream i controlats, no? I ser una font de missatge i de mitjà independent, no? Que generi el seu propi contingut com cada dia. Des de la Futura Channel desafiem a Elon Musk cada dilluns i cada dimecres amb informacions diferents i reflexions diferents. Aquí és un espai de llibertat. Aquí no ens compra Elon Musk. Totalment. Ara que si té 44 milions d'euros, jo estic dispost a dialogar. No, la nostra moral i la nostra ètica... No, és broma. Per sobre. És broma. Però abans d'entrar al Reaccionando, sí que us vull dir que si tot això us genera dubtes, us genera comentaris o el que vulgueu, que ens ho deixeu pel xat. Hola i bon dia a la gent que ens esteu escrivint per allà. Entrem ara a una secció que és molt jugosilla i que si voleu donar-li més canya podeu donar-li pel xat, que us llegim i us responem. Ara sí, entrem a la meva secció favorita, Reaccionant. Una persona española, ¿no? Si quiere ir a renovar el DNI, entra en la página web, en el momento reserva una cita, va cuando más le conviene, paga la tasa, le hacen la renovación en el momento, pum, y se va a su casa. Para las personas migrantes, no. Tú tienes un NIE y te tienes que tirar meses incluso para obtener una cita, ¿no? Vas a tener que entrar durante muchos días seguidos, cada 10 minutos, metiendo tu código para poder obtener una cita. Ves que muchas veces no lo vas a obtener a tiempo porque lo necesitas para igual firmar un contrato de trabajo. Esta burocracia evidentemente está diseñada para que la gente no consiga sobrevivir. O sea, simple y llanamente. ¿Entonces hay intención en ello o es dejadez? Por supuesto. Sabemos perfectamente, ¿no? Porque en otros ámbitos no está ocurriendo así. Está ocurriendo en el ámbito de la migración. Tú quieres renovar tu DNI español, puedes hacerlo en 2 minutos. Tú quieres renovar tu NIE de persona migrante i no puedes hacerlo inmediatamente. És molt heavy, eh? Fins i tot les diferències són entre immigrants, no? Ara s'havia facilitat molt el mecanisme de regularització de permisos per la població que venia d'Ucraïna i en comptes hi ha gent que porta anys amb el malson de la burocràcia per la regularització o fins i tot els permisos legals a les oficines, no? de l'Estat. Per tant, és molt difícil. I clar, a més hi ha un discurs molt pervers que el que intenta dir és que tota aquesta gent que se li posen tantes barreres a la immigració, és a dir, el que explicava perfectament el Moja, doncs que a més resulta que es fa un discurs dient que tenen totes les facilitats del món, que se'ls faciliten diners, que se'ls faciliten permisos, que se'ls regalen totes les subvencions. A veure, si no tens papers, si no pots obrir una maleïda compte corrent sense els papers, com et poden donar subvencions? Pregunto jo.
Ja, és que al final el discurs és un discurs ignorant, no? No saben quina és la realitat que estan vivint les persones migrades i al final són aquestes figures, no, conegudes com els cunyaos que fan aquests xascarrillos de bar on parlen d'això, no? Com deies tu bé, Enric, de les suposades ajudes que reben les persones migrades per fet de no tenir papers, quan és el que estaves dient tu, és que és un requisit bàsic poder tenir un compte bancari per poder rebre ajudes o sol·licitar-les i no ho poden, o sigui, realment és que és un discurs demagògic i un discurs que el que fa és mostrar la ignorància que té aquest país sobre les dificultats que tenen les persones migrades per poder regularitzar la seva situació. Per això hem estat recollint firmes de la ILP de regularització ja i des d'aquí, si encara no heu signat, teniu temps per fer-ho a la plataforma i perquè estigueu també una mica més informades de tot el que està passant i quina és la situació real de les persones migrades a aquest país. Jo tinc un truc, per exemple, per saber si tu estàs del cantó privilegiat de la burocràcia. I és molt fàcil, és saber si et costa diners, has de pagar algú per fer cues, has de tenir un sistema molt complicat per obtenir hora, o la teva màxima preocupació és que la foto del DNI sortis ben pentinat. Això és privilegi i això és el que ens passa a tu i a mi, i en comptes hi ha gent que no té el privilegi de pensar que la seva màxima preocupació és com surt la foto, no? Totalment. Doncs perquè ho pensem de com és de diferent l'experiència de viure un tràmit burocràtic a l'estat espanyol. Mira, i al xat ens deia Lauhaus que ni tan sols per poder demanar ajudes, que per obrir una compta bancària o per pagar impostos també es troben amb les mateixes traves. O sigui, perquè us feu una idea. O sigui... Reconèixer un títol professional que també passa el mateix i que permet poder treballar en moltes coses, és un carnet de conduir, un títol universitari, una habilitació per fer qualsevol feina. Això, per exemple, molta gent ens ho explicava, no? De com és complicat qualsevol tràmit que et facilita la vida i que et dona o t'equipara drets. Totalment. Passem al segon vídeo del Reaccionando, que és el d'Empar Pineda, que no te desperdici. ¿Le preocuparía que alguno de sus hijos tuviera un amigo o una amiga homosexual? Yo me preguntaría al contrario. ¿Y a nadie le preocupa el tener amistades heterosexuales, por ejemplo? ¿Cree usted que podría haber un peligro de que alguno de sus hijos que tenga una amistad homosexual pudiera estar inclinado a ser homosexual? Pues si yo tengo a mi hijo con tendencias, vamos a llamarle intermedias, porque no hay claros, y tiene amigos homosexuales, fácilmente puede caer en la homosexualidad. O en la heterosexualidad, si se trata de caer. También. Es que estamos en las mismas. ¿Y por qué no le preocupa que caiga en la heterosexualidad? Pues también me preocuparía. O sea, no, al revés, que no me importaría que fuera heterosexual. Bueno, el reportaje ese que habéis hecho sigue dando la idea de que la homosexualidad, como el coñac, es cosa de hombres. Y a mí me llama poderosamente la atención que hoy, el día que sea del mes de junio de 1987, se hable de homosexualidad, no se hable de lesbianismo. Totalment. Per mi és que l'Empar Pineda estava veient el futur, en lo de jo era hetero però ara creo, és que literal, no? Per què? O sigui, la pregunta és clau. Per què et molesta tant o per què tens problemes en què sigui homosexual però no heterosexual? Per què no et planteges quina és la seva condició sexual en global? I ja, si obrim el meló del tot, és per què et preocupa quina és la seva condició sexual? I sobretot és que estem parlant de l'any 1987 en el que ella fa una reflexió que fins ara mateix em sembla una reflexió supermoderna i que encara queda molt per superar. On estan les lesbianes? On estan? És que es parlava de l'homosexualitat com una cosa només d'homes, però és que encara ens trobem tant en la tele com amb la música com amb els mitjans de comunicació amb que l'homosexualitat és una cosa d'homes, o ens trobem més referents masculins que referents femenins. I ahir, havent sigut el dia de la visibilitat lèsbica, ho havíem de dir. Encara ens queda moltíssim per lluitar perquè les dones i sobretot les dones lesbianes tinguin
el seu moment d'auge i que sobretot se les escolti, se les tingui present i no se les invisibilitzi, perquè encara són molt invisibles en tot el que és, no només el moviment LGTBI, sinó en la societat. Bueno, aquí té a veure també amb el patriarcat i la visió de la dona com a que no pot tenir desig sexual, no? Per tant, el desig sexual només és part dels homes i a mi em fa molta gràcia alguns conceptes, no? De se inclina caer en la homosexualidad, com el que cau a les drogues o en una dinàmica perversa, els fills contaminats per altres, no? La idea de que et pots caure en les drogues o en l'homosexualitat perquè tens unes males influències, és tot terrible. Després, persones intermèdies. Això com ho definiríem actualment? Estava referint al món queer? A bisexualitat? No sé què és aquesta intermodalitat, no? Que definia. En tot cas, hem de pensar en com de difícil, no? Era viure el despertar homosexual l'any 87, descobrir els propis sentiments i orientacions, i jo vull posar... O sigui, que Gent com en Pineda, en aquest sentit, ho tenia molt clar i és superactual allò que diu, però a més, com d'important també és tenir referents en què ens expliquin o ens acompanyin i ens donin a entendre com hauria de ser normal descobrir la pròpia homosexualitat. I jo vull fer referència a una sèrie que fan ara actualment a Netflix que es diu Heartstoppers, que precisament acompanya i viu amb molta naturalitat el que és el despertar de les pròpies orientacions, el descobriment de la pròpia homosexualitat o la confusió fins i tot que tothom pot sentir de dos nois, també de dos noies, i us la recomano moltíssim perquè tant de bo haguéssim tingut tots plegats aquests referents en el seu moment. Crec que és una cosa molt sana i que a més és una sèrie molt bonica perquè ho fa amb molta responsabilitat afectiva, els personatges són adorables i molt recomanable. Fa enveja pensar, no, malgrat els discursos terribles i apocalíptics i les pressions que hi ha en el món LGTBI per tornar enrere, crec que hem de cuidar molt aquests espais i aquesta nova manera d'afrontar que pot tenir el jovent, no? Respecte a la pròpia homosexualitat i que moltes persones no hem tingut en el passat. Totalment, és superimportant lo de construir referents. Jo crec que a més el programa d'avui parlarem moltíssim de la importància de construir referents, de referents diversos, no? de referents interseccionals i de referents feministes, de referents lèsbics, de referents diversos, no? És molt important perquè el programa d'avui gairebé, avui la Futura News parla molt de com són els referents que tenim, no? Des d'una monarquia exemplar a quins models de sexualitat i d'orientació sexual, de desig, i també quins són els referents culturals predominants, sigui en el nivell de l'exercici dels drets o fins i tot en els elements culturals de com se'ns imposa un ideal fictici que amaga molts altres i que acaba sent imposició cultural d'unes minories sobre la immensa pluralitat que hi ha al món i que intenten sotmetre'ns, no? En el seu exercici, negant-la i menystenint-la. Totalment. I ja per acabar aquesta secció del Reaccionando, perquè tenim moltes ganes també de parlar amb la nostra convidada d'avui, volem ensenyar-vos un vídeo, perquè no sé si ho sabíeu, però avui fa 33 anys que es va llançar Dragon Ball, els dibuixos de Dragon Ball. Ja podem tallar, jo crec que... Sí, només deixa'm dir de posar en valor de les persones que de petits hem vist Bola de Drac, i especialment Bola de Drac en català, que ha sigut un dels elements que tothom coincideix en introduir i educar-nos en el català a molts joves, molts nens petits, molt jovent i molta canalla en el català, i per tant Bola de Drac és un referent cultural ja, però també un referent lingüístic per moltes i moltes persones que avui en dia doncs estem.
Totalment, totalment. Aquesta musiqueta ens ha desbloquejat un record. Anem a buscar la bola de drac. Bueno, doncs felicitats per aquests 33 anys. Heu envellit molt bé, encara ho recordem. Els joves que vam créixer amb els vostres dibuixos us estimem. I ara sí, donem pas a l'entrevista. Hola, Tània, què tal? Hola, què tal? Bé? Bon dia. Sí. Ens escoltes bé, no? I tant. Sí? Vale. Abans de començar i de fer-te les preguntes, volíem presentar-te una mica perquè la gent que ens estigui escoltant et coneixi una mica més. Si ens equivoquem en alguna dada, tu ens corregeixes, ¿vale? Sense cap tipus de problema. Però bueno, us volem explicar que la Tània és periodista i gestora cultural, està especialitzada en desenvolupament internacional, societats africanes i producció cultural, ha participat en diverses organitzacions com Fundació Interarts, Intermón-Oxfam o el Centre d'Estudis Africans i Interculturals de Barcelona. De la Tània avui volem destacar les seves feines i treballs en el camp de les audiovisuals, així com en el seu activisme. L'any 2012 va impulsar el projecte de Radio Àfrica, que avui ens parlarà i que ha evolucionat a un magazín, i que es va crear amb la finalitat de donar a conèixer el so de les urbes africanes actuals. I aquesta activitat la va portar a realitzar diferents exposicions com la de Making Africa al CCCB el 2016. En aquell moment també inicia... No l'ha feta, no, ara et dic no. Corrígenos. No, aquesta exposició és una exposició que venia de fora. Nosaltres vam participar en les activitats paral·leles de l'exposició. Perfecte. No comissariat, era una gran exposició que venia del Vitra. Ah, guai. I va estar a Guggenheim, després va venir aquí a Barcelona. Guai, m'ho apunto. Bueno, el 2016 inicies també el programa de BTV Terrícoles, no? Que acull personatges sense visibilització als mitjans de comunicació tradicional, però que tenen una gran importància també al teixit cultural de la ciutat de Barcelona. I des d'aleshores el teu treball, si no m'equivoco, s'ha centrat en l'anàlisi i el pensament entorn a la diàspora negra en el món, centrant-te sobretot en les dones i en la producció cultural a l'esfera pública de Barcelona i d'Espanya. En aquest sentit, ara sí, has comissariat diverses exposicions com Microhistòries de la diàspora, experiències encarnades en la dispersió. Això sí, però no era una exposició, això era un programa públic, era un espai de pensament conjunt, col·lectiu. No passa res, estem fent conjuntament. Molt bé. No, em sembla genial. Estem posant sobre la taula. Després passarem comptes amb qui... No, res. No, per això ho fem també amb tu, perquè així ens corregeixis en el que pugui estar malament. Doncs bueno, Tània, moltíssimes gràcies per participar en el programa d'avui i per accedir a fer aquesta entrevista, perquè tenim moltíssimes ganes d'escoltar-te. Vols fer-li tu la primera pregunta? Bueno, vinga, doncs Tània, ens centrarem bàsicament en l'activitat que desenvolupes a Barcelona, però a ningú se li escapa que aquest mes de maig fa 2 anys de la mort d'en George Floyd a Minneapolis i això sí que ha estat una activació de tot un debat i que va generar grans reflexions. Aleshores, com ha canviat aquests 2 anys a nivell de discurs general i mundial? Diguem-ne que les reflexions més aviat venen per la gent que no tenia coneixement de tota la realitat de les poblacions negres, però la gent que sí que portem temps pensant i reflexionant, el que ens ha donat peu, malauradament, aquesta mort ens ha donat peu a que s'entessin els discursos i les formes d'entendre el món que es gesten des de la perspectiva negra, perquè des del meu punt de vista és una filosofia, és una forma de ser i d'estar, més enllà
d'un moviment que es diu Black Lives Matter, perquè a més aquest moviment es sostén en una sèrie de moviments que comencen, si podem dir, una genealogia que comença amb els moviments abolicionistes de l'esclavitud tant als Estats Units com també a altres poblacions del Carib, no? Que els podem remuntar a la revolució d'Haití fins i tot. Llavors, és una genealogia, o sigui, la mort de George Floyd el que fa és esclatar tot aquest moviment que després el que és més conegut potser és el moviment dels drets civils que té lloc als anys 60-70 als Estats Units, però que hi ha a diversos llocs del planeta aquests espais d'emancipació i de pensament. Llavors, amb la mort de George Floyd, per mi, el que s'ha suposat és una porta d'entrada no només a aquests discursos i també als cossos, no? Com dic jo, als cossos negres dintre dels espais de pensament més hegemònics i això jo crec que sí que ha suposat un espai de transformació i també ha potenciat la creació d'una comunitat més centrada en el que vol, no? O sigui, aquestes comunitats negres que se centren i pensen arran de la cultura o què volen, com volen ser i com volen estar dintre del sistema actual. Jo crec que ha suposat tot això. Molt bé. En aquest debat que tu ens estaves comentant ara, també s'havia posat com molt el focus, no? En la retirada d'aquestes figures colonials en els Estats Units, no? Que havien sigut referents de la història o que s'havien fet, no? Referents de la història. Creiem que és important acabar amb aquests referents totalment, perquè creiem que s'ha fet una construcció de la història des d'una vessant colonialista totalment. Però com podem fer per assenyalar-ho i canviar aquest paradigma de la història des d'una visió colonial? Això és un debat que portem temps i jo crec que ara mateix també. Jo crec que fins i tot la mort de George Floyd, com bé has comentat, ha fomentat aquest debat, però també és un debat paral·lel que es porta en altres estrates més museístics, museogràfics, no? Fa poc vam llançar amb la revista Concreta un especial, és una revista que s'edita des de València, una revista de pensament, un especial sobre la restitució i la reparació, no? I com la restitució i la reparació té un espectre molt ampli. No només és aquests monuments que diguem-ne que estan a l'espai públic, que estan a l'esfera pública, urbanística i que representen tota una violència colonial, no? I que s'exposa sin cap impunitat a l'espai públic i és més, es celebra, però també hi ha tota una sèrie d'objectes, no? Materials que estan dintre dels museus que fan referència a aquesta a l'expoli colonial, fan referència a aquesta sostracció d'aquests objectes de les poblacions i que es porten cap als museus d'aquí, que també s'ha de fer una reflexió. Llavors estem parlant de que ara mateix el que està passant és que el sud global, que fins ara estava en silenci, té veu a través de les diàspores, a través dels nostres cossos, nosaltres que estem aquí, en aquest cas a Barcelona, i té veu cada vegada més força també des del propi sud global i aquesta veu el que està demanant és aquesta reparació, aquesta restitució d'un mal i d'una violència que no s'ha quedat en el passat, sinó que encara travessa els nostres cossos. Llavors, jo crec que hem de pensar tots i totes conjuntament què és el que està ocorrent, com volem ser en aquest present com a ciutadans i com a ciutadania, i que no només uns tenen dret a pensar com ha de ser el nostre futur. O sigui, a més estem a la Futura News, no? O sigui que hem de poder participar tots i totes en aquest debat. Sé que potser sona utòpic, però és necessari perquè si no, no avançarem i semblarà que sí, però que no avançarem més que res perquè aquesta violència
tu quan vas pel carrer de Barcelona tu tens elements que recorden constantment aquesta violència i com aquesta violència encara es perpetua en el present. I hem de trobar formes de reformular tot això perquè la demografia, la ciutadania, estem canviant tots i tots hem de trobar les formes de ser noves, no? I les formes d'estar. I hi ha resistències per això. El que t'estic dient no és fàcil, ni molt menys, però hi ha moltes coses que tampoc són fàcils i s'han aconseguit al llarg de la història. Totalment. Molt d'acord. Sí, sí. Ara parlaves precisament d'aquesta infravaloració de l'aportació cultural de la història, però també de l'expoli i de la submissió o del sofriment que s'ha provocat. Quin ha sigut... O sigui, què ens porta en aquesta infravaloració? És a dir, perquè, a veure, no sé com explicar-ho, però ho veiem, no, vull dir que ho veiem des de... Moltes vegades veiem el que passa als Estats Units, ara parlàvem de George Floyd o d'altres casos, o del Black Lives Matter, com que ens ho mirem des de la barrera, des de la nostra posició des d'aquí, i en comptes, precisament, l'activisme que tu fas és molt també de treballar la deconstrucció de tot aquest imaginari colonial i d'explotació i de silenci de tota una situació. Com ho podem... Què és el que ens hem de focalitzar des de Barcelona o des de Catalunya, més enllà de mirar el que passa també a la resta del món, com és que nosaltres hem participat de tot això que ara volíem evidenciar i corregir? En primer lloc, a mi sempre m'agrada puntualitzar que no soc pas activista. O sigui, jo el que intento és introduir altres narratives dintre de l'esfera pública, o sigui, pensar el present des de diferents perspectives, però el pensar des de diferents no significa precisament que siguis activista, no? Perquè quan tu penses des de la perspectiva negra, per exemple, com no és pas hegemònica, ja és com si fos activista. Llavors, com si és activista, és com que sembla que estiguessis demanant permís per la transformació, i no, és que jo soc... Una de les coses que m'he adonat és que aquesta forma de pensar em conforma, i com em conforma jo presento i intento aportar des d'aquest lloc, intento aportar el pensament i el coneixement per dialogar i trobar un lloc comú per tots. I jo crec que no s'ha de demanar pas permís de ser i d'estar, i hem de tenir autoritat d'allò que estem dient. I aquesta autoritat jo no crec que el camí sigui estar constantment demanant un lloc de negociació, sinó que l'hem d'agafar i ja està. I qui no li agradi, no sé, qui no li agradi, que no li agradi, però és que el món s'està transformant i està canviant, i jo crec que hem de ser molt conscients d'això. Això d'una banda. D'altra banda, sí que és veritat que la tendència en general d'Europa, no només d'Espanya i de Catalunya, és sempre mirar als altres i dir el malament que fan, no? I en aquest cas els altres són els Estats Units. Sempre ha tingut aquesta tendència de mira que racistes que són els Estats Units i aquí nosaltres no som res, quan tota l'esclavitud ho ha començat i ho va fomentar Europa, i Espanya va estar molt present i va participar des del minut zero. I no sé com s'ho ha muntat per treure's aquest pes de la història i dir que els altres són els que són racistes. Sí que és veritat que als Estats Units, com als països africans, hi ha hagut més tensió perquè imagineu-vos que hi ha dos tipus de població, que en aquest cas és la població negra, i als Estats Units és més complicat encara perquè hi havia altres com les poblacions indígenes americanes, però diguem-ne que el gran conflicte que estem parlant ara, que és aquesta població negra que es seqüestra des del continent africà,
les porta cap a les plantacions dels Estats Units i llavors aquesta població comença a arrelar-se al territori, per tant, és una població amb el temps nord-americana, afro-nord-americana. I llavors això genera moltes tensions dintre del propi territori. Què passa amb el territori europeu? Que aquestes tensions no es donen dintre d'Europa, sinó que es donen en els espais colonials. I, per tant, ha pogut crear aquesta narrativa de que ells no són pas racistes, ells no han fet res, tot i que al mateix temps que tenien aquest discurs de legalitat, igualtat i tot aquest gran discurs dels drets humans estaven a les colònies fent grans genocidis o perpetuant la violència d'una manera molt greu. Clar, quan s'acaben o quan tenen lloc les independències i que comença a haver un èxode, es pot diure d'aquesta manera, primer amb les independències cap a les metròpolis, com pot ser París, Londres, fins i tot aquí en Espanya, tota la població que prové d'Amèrica Latina, en Portugal, que prové de les excolònies portugueses, i després més endavant amb les migracions, que el món esdevé més global, aquesta diferència es situa en el territori, cosa que mai ha passat a Europa. Comença a situar-se en el territori i llavors comencen a veure tensions, aquestes tensions que històricament sempre ha hagut en els Estats Units i, per tant, Europa no sap lidiar amb aquestes formes de ser i d'estar diferents i que ara jo crec que estem en aquest procés de transició i en aquest repte, en aquesta negociació constant, que és per mi el que estem vivint. Llavors, què s'ha de fer amb això? S'ha de pensar conjuntament, que és el que he dit anteriorment, s'ha de sentir també les manifestacions i el malestar que això genera a moltes de les persones catalanes, espanyoles, que tenen altres bagatges. O sigui, no es pot... Jo crec que és insostenible ja. O sigui, el món com era... Sempre ho dic, com era el món fa 20 anys o com era la ciutat fa 20 anys, és insostenible i s'ha de poder accionar i pensar des del coneixement, entendre, o sigui, hem d'entendre realment què és el que ha passat per a saber què som, què és el que volem i cap on hem d'anar, i llavors això requereix coneixement, des del meu punt de vista. De fet, ara està tenint lloc a la ciutat uns debats als que participaré, em sembla que és el dia 11 a la Model, que és el tancament d'aquesta sèrie de debats que es diu La Barcelona incòmoda, que precisament reflexiona sobre tot el legat colonial, tot el legat de l'esclavisme que n'hi ha a l'urbanisme de la nostra ciutat. S'han de rompre els silencis, però els silencis s'han de rompre sempre amb coneixement. O sigui, nosaltres hem d'estudiar més, hem d'entendre què és el que ha passat i hem d'entendre no només què és el que ha passat aquí, és a dir, el relat o les narratives estan fragmentades i hem de poder crear aquest puzzle, però ens hem de parar a estudiar, hem de parar també, crec que s'han de complementar amb les narratives activistes més de trinxeres, com li dic jo, i entre tots i totes, en diferents camps, el camp artístic, el camp acadèmic, i fins i tot a les feines potser que li diuen menys qualificades, però que són importants que hi hagi visibilitat, són importants que tothom pugui accedir per al seu currículum, no per al seu tom de pell, que pugui accedir i que tots podem tenir les mateixes oportunitats. I jo crec que aquests reptes són reptes de la societat actual. O sigui, tota ciutat sempre es posa reptes front a les seves poblacions i aquests són els nostres reptes del present, acceptar que hem canviat, que estem canviant i que nosaltres som d'aquí, tot i que no li agradi a molta gent. Som d'aquí. Doncs, Tania, ara parlant de l'accés a aquestes narratives, parla'ns del projecte de Ràdio Àfrica. Què vols dir? Com neix aquest projecte? Com neix? Sí. Mira, el projecte de Ràdio Àfrica... Com t'inspira? Què l'inspira?
Mira, el projecte de Ràdio Àfrica neix, de fet, quan estava embarassada. Estava embarassada, jo tinc trigèmins i tenia totalment prohibit moure'm. No podia moure'm. Allò m'avorria tremendament a casa, no? I llavors vaig començar en aquell moment que sí que ja havia començat a plantejar la participació dels sons i les músiques africanes a la ciutat, sobretot, i veia que era molt descompensada i molt injusta aquesta participació i sempre es referia a folclorisme, no? Que les músiques africanes sempre eren les músiques folclòriques de Djembe, tribals i d'altra banda jo veia que estaven ocorrint moltes coses interessants al continent i deia, però és que tot això no està plasmat aquí de cap de les maneres. I llavors, quan estava embarassada, vaig començar a sentir molta música africana i vaig dir, ostres, seria interessant fer un programa de música que reflectís tot això que està ocorrent de la ciutat africana, que és una ciutat que està creixent d'una manera desbordada, no només creixent a nivell de població, sinó també que està introduint tots aquests ritmes tradicionals, s'estan transformant amb la introducció d'internet, la cultura digital està transformant totalment també l'accés. Ja podíem arribar a casa meva, a Barcelona, podia sentir aquestes músiques i abans havien de passar pel filtre del world music, havia de passar per una sèrie de filtres fins que arribés aquí i a més arribava amb tota la narrativa d'això del world music, de les músiques africanes, tot aquest pes que a mi m'agrada més aviat poc. I llavors vaig proposar a Scanner FM, que era una ràdio online, de fer un programa mensual de Ràdio Àfrica. Llavors vaig començar a fer un programa de Ràdio Àfrica i vaig començar un procés d'investigació de tot el que estava passant al continent i a les seves diàspores, perquè per mi és superimportant parlar de diàspores. De fet, em reivindico com una persona de la diàspora africana. I llavors aquí va començar a poc aquest periple que després es va transformar en una pàgina web que no només abordava la música, sinó que també posava en valor les imatges, perquè des del meu punt de vista tant les imatges com la música són uns espais més democràtics i que permeten d'una manera més ràpida crear i transformar i també perpetuar, o sigui, tenen la capacitat per les dues coses, aquests imaginaris, no? O rompre aquests estereotips imaginaris. Llavors, amb Ràdio Àfrica he anat creixent, perquè en un primer moment era potser més superficial i a poc he anat aprofundint, he anat investigant i entrant i coneixent que també una mica que retomo allò que vaig dir de Black Lives Matter, que hi existeix una genealogia del pensament negre al món i que hi havia temps, des de fa molt de temps, hi ha gent que està pensant com incorporar i com introduir altres formes d'entendre el món. Per què? I crec que això és interessant. No només jo, som molta gent que creiem que hi ha un esgotament d'Occident, hi ha un esgotament absolut i que hi ha un estancament de cap a on anem com a humanitat. I m'atreveixo a parlar des d'aquest lloc perquè crec que és així i que crec que des de la perspectiva negra, per dir-ho d'alguna manera, ja porten molt de temps pensant com transformar i crec que podem començar a portar al debat conjunt, no? Perquè crec que el futur ens pertany a tothom, no només a una part, sinó que a tothom i que ara podem amb tota humilitat i des de Ràdio Àfrica, és el que dic, o sigui, però almenys és un espai on tu pots anar introduint una narrativa, una forma d'entendre i amb uns referents que res tenen a veure amb els referents típics que per mi ja estan esgotadíssims, tot i que són importants i estan esgotats perquè, fixa't, des dels feminismes comencem a recuperar referents que ningú coneixia, des del pensament negre estem recuperant referents que ningú coneixia, o sigui,
s'han posat en valor una sèrie de narratives, persones que ara mateix ja han dit tot el que havien de dir. Ja no poden dir res més, és com una reserva, no? El coneixement funciona des d'aquest punt de vista. I lo interessant per mi és tornar a mirar cap enrere i veure que mentre es posaven en valor una sèrie d'artistes, referents, escriptors, hi havia altra gent que estava escrivint, altra gent que estava pensant al món, altra gent que veia el que passava, altra gent... Llavors, per mi aquesta gent és la que ens pot dir alguna cosa de com actuar en el present. Total. No aquells que ja han dit, perquè el que han dit han creat el món des de la perspectiva que estem ara, no? I que ara tenim, jo crec que una gran crisi en tots els sentits. I Ràdio Àfrica, d'una manera, ara el que està fent és, tot i que potser no es nota molt, el que és el web, està fent aquesta revisió, i el que és el programa de ràdio a BTV el que està fent és mirant cap a la gent que altres ràdios no miren i que tenen un bagatge riquíssim, que són persones molt intel·ligents, amb una forma d'entendre molt intel·ligent, però que no tenen oportunitats en aquesta ciutat, perquè aquesta ciutat simplement pensa que el que fan no té cap interès. I trobo molt injust, perquè jo crec que són moltes les persones que sentim que ens han donat, que ens han deixat de banda, no? I que, per sort, jo crec que ara mateix comencem a tenir veu i podem començar a dialogar, que per mi és l'important, i que tenim oportunitats, i jo em sento, en certa manera, en deuda, no? I vull donar espais per la gent, per parlar, per dir la seva, perquè es pugui també entendre altra forma d'entendre el món, no per dir, no amb aquesta idea que em sentin i que tingui visibilitat, simplement per aquesta idea de que estan passant moltes coses a la ciutat, i una ciutat és que és això, quan es junta molta gent en un mateix espai, passen coses. I no pot ser que es reflecteixi als mitjans públics només una forma de ser-hi d'estar. No, és que és això, és molt més gran. I la ciutat de Barcelona és increïble, no? Perquè ens juntem gent amb molts bagatges, i tot això jo crec que s'ha de posar en valor. No tinc cap dubte de que s'ha de posar en valor. Totalment. Tània, ja per anar finalitzant, perquè queda molt poquet temps, et volíem fer dues preguntes que van una mica unides, no? I que anaven en la línia que tu estaves parlant, de la necessitat de tenir referents i de construir referents. Parles en molts dels temes de Ràdio Àfrica, del concepte d'adoctrinament sonor, no? Que fa referència a això, no? A la relació entre la negritud i la música. Volem saber a què et refereixes amb aquest concepte, i també obrir una mica el meló de com podem fer en mitjans com el nostre, que és alternatiu, que és independent, per poder escoltar aquestes veus i construir referents nous. Jo crec que és simplement molt fàcil, és mirar què és el que està contestant la segona pregunta primer, que és mirant el que n'hi ha a la ciutat i convidar a la gent perquè puguis posar les seves músiques. Hi ha un concepte que a mi m'agrada molt, que és allò de les músiques domèstiques, és a dir, a l'esfera pública existeix una sèrie de músiques, però existeixen unes músiques domèstiques que estan a casa teva, que és el que sentíem nosaltres a les nostres cases, i que no podies engegar la ràdio i sentir-les, no? Però a les nostres cases sí. Llavors, tot recuperar aquest bagatge de les músiques domèstiques em sembla molt interessant, com forma també per trencar amb aquesta idea de la cultura, una sola cultura, no? Una nació, una cultura. Si això ja, per mi, forma part del passat. I la primera pregunta de l'adoctrinament sonor i de les músiques negres, hi ha una cosa que sí que és veritat, que és que el nostre... nosaltres som
l'home, el ser humà és un animal de costums, no? Llavors nosaltres tenim els oïdos, no? Acostumats a una sèrie de sons i ens costa, de vegades, quan canvia això, ens costa entendre i s'ha d'educar, igual que s'ha d'educar en obrir aquest espectre sonor a tothom, perquè si quan engegues la ràdio només hi ha, que a mi em posa molt nerviosa, perquè en la ràdio moltes vegades d'aquest país, i quan parlo de país extens, no país de Catalunya, és que, ostres, es para cortarme las venas, o sea, con la cantidad de músicas que hay al món, siempre posas la radio y es como nostalgia absoluta, los años 90, los mismos sonidos eurocéntricos, con eurocéntricos, perdonar aquest concepte que sembla que és molt pesat, però és que és veritat, amb la quantitat de músiques que n'hi ha al món sempre sentim el mateix, i nostàlgics, l'M80 i tot, i ostres, clar, quan llavors veu músic africà o veu músic de qualsevol altre lloc, el teu oído no està acostumbrat a això. Llavors s'ha d'obrir, jo crec que des de petits, aquest espai, no tant d'adoctrinament sonor, que no em sona haver parlat d'adoctrinament sonor, no sé si he fet servir aquesta paraula, potser sí i no m'he adonat, però sí que una educació més àmplia a nivell de sons, de sonit, i això t'obre la curiositat, això t'obre, no sé, per mi la curiositat és el millor que ens pot passar, que ens ha passat al ser humà, que és obrir-te i valorar tot el que passa en el món i valorar l'únic que són les diferents bagatges culturals, l'únic que és la riquesa, no tancar-nos a lo diferent, sinó que obrir-nos i aconseguir respecte per això. Llavors, per mi les músiques africanes, i acabo amb això, són un espai on es crea un discurs diferencial respecte a tot el present. És un espai on que pots entendre la història des de l'altra perspectiva, en primer lloc, i en segon lloc, on pots crear un nou discurs a aquest present, i des de luego crec que hem de fomentar l'apertura de les músiques que n'hi ha a la nostra ciutat, que són moltíssimes, i no posar en valor només unes, que precisament són aquestes que provenen d'Europa o d'Occident, i no pas les altres, perquè les altres són músiques del món o són músiques sense cap interès, i això crec que és una pena, la veritat. Tània, per acabar, no volem deixar a una persona que al xat ens pregunta si a la foto que tens a darrere és la Míriam Makeba de jove. Sí, és una foto... Mira, gràcies per preguntar-me, perquè volia dir, perquè aquesta foto l'estic posant molt... Aquesta foto és la foto de la pel·lícula Come Back Africa, és una pel·lícula que es va fer l'any 1959, si no mal em recordo, i és la foto de Míriam Makeba, que ella participa en aquesta pel·lícula, que és una pel·lícula que es fa de manera clandestina. L'equip entra a Sud-àfrica, que era sota el règim de l'apartheid absoluto, entra a Sud-àfrica de manera clandestina dient que van a gravar un documental de risses, i llavors fan aquesta pel·lícula que és una crítica fèrrima a l'apartheid. I llavors això retracta un d'aquests llocs clandestins on es reunia la gent per lluitar contra l'apartheid, on la música estava superpresent, perquè la música i el jazz van ser un lloc de denúncia del sistema de l'apartheid. I llavors poso aquesta foto perquè arran de la participació de la Míriam Makeba en aquesta pel·lícula la van expulsar del país. Llavors la van treure el passaport, i llavors la Míriam Makeba va estar en l'exili 30 anys, però el curiós és que ella al final va acabar amb 9 passaports, menys el passaport de Sud-àfrica. Tenia passaport de Cuba, de Guinea-Conakry, de Moçambic, no sé si Estats Units, o sigui, tenia passaports de tot arreu, 9 passaports. O sigui, em sembla que ningú té aquesta quantitat de passaports. I llavors, per mi, aquesta foto és una foto que té una significació brutal i que, a més de que estèticament és meravellosa, sinó que narra
la resiliència, la resistència a través de les músiques i sobretot en aquest cas les músiques sud-africanes tenen un significat i són riquíssimes a l'hora de narrar l'opressió dintre del sistema de l'apartheid. Que guai, quina passada d'història. Ara hem deixat l'enllaç de la informació i és superbonic aquest concepte de la resistència a través de la música i a través de la cultura. Així que Jan, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per tancar d'aquesta manera l'entrevista. Ha sigut un plaer i res, que t'anirem seguint a Radio Àfrica Magazine i veient el que aneu fent. Moltíssimes gràcies, de veritat, Tània. Sí, us convido sobretot als programes de ràdio, que jo també m'ho passo molt bé amb els programes. Que guai, ho tindrem en compte, doncs. Doncs moltes gràcies i moltes gràcies per estar avui a l'entrevista de Futura News. No, vosaltres ja també us seguiré. Que vagi molt bé, Tània. Això és com la pel·lícula de Casablanca, ¿no? Com era al final de la pel·lícula. Això és l'inici d'una gran amistat? Sí. Totalment. Oh, que guai, Tània. Un plaer, de veritat. Que vagi superbé. Moltes gràcies. Adéu. Doncs per avui ja hem acabat, però seguim. Demà tenim a les 7 a l'Acadèmia Jedi, que començaran sessions més pràctiques sobre comunicació i activisme polític i portaran a cada setmana algun expert i aquesta setmana torna a la Futura en aquest programa de l'Acadèmia Jedi Julián Macías, expert en xarxes del col·lectiu de Pandèmia Digital, que ens va acompanyar al principi de la Futura en una entrevista aquí a la Futura News i torna. Estem molt contentes de que torni el Julián, que segur que ens ensenyarà moltíssimes coses. Nosaltres ho deixem per avui, tornem el dilluns a la 1 en castellà. No us oblideu de seguir-nos. Si teniu algun tipus de dubte del que fem i de qui som, teniu la nostra web, lafuturachannel.net, i evidentment a totes les xarxes amb @lafuturachannel, que us anirem deixant novetats i totes les cosetes que anem fent durant la setmana. Doncs no us perdeu, ja sabeu, a la Futura Channel, a tots els mitjans. Molt bé, moltes gràcies, que vagi molt bé. Adéu.